72. Agraïm al grup municipal d'Esquerra Republicana que porti aquest tema al ple. Creiem que és un tema del qual se'n parla poc i creiem que és molt interessant el debat sobre aquest tema. En primer lloc, seria interessant revisar, segons el nostre parer, quines han estat les polítiques de joventut del govern actual i dels anteriors durant els últims mínim 20 anys. Mentre d'altres municipis del voltant apareixien i es potenciaven casals de joves o projectes similars, quin tipus d'entitats i projectes juvenils s'estaven potenciant a la nostra ciutat? Per què l'Ajuntament de l'Hospitalet mai no ha tingut la voluntat política d'impulsar casals de joves o projectes similars fins a l'obertura de l'equipament de l'antic cinema Romero fa un any o dos, o la propera obertura del nou equipament juvenil, el nou edifici de Canarús, que encara està pendent. Està pendent inclús de saber com serà el projecte, com és possible. També ens preguntem que sigui públic i notori el nom de l'entitat que gestionarà aquest nou equipament, aquest nou projecte, aquest nou espai jove. Tothom sap qui el gestionarà, no acabem d'entendre quan s'ha convocat el concurs de gestió externalitzada d'aquest nou equipament públic, si és que s'ha fet, perquè nosaltres no ens hem assabentat, potser som nosaltres que no sabem buscar la informació, però és probable. En relació a la participació dels joves, el disseny d'aquest nou espai jove, que s'ha fet més enllà del procés de participació amb els joves del grup de treball d'urbanisme i espai públic del Consell de Nois i Noies. Ho desconeixem també. Voldríem saber què s'està treballant sobre l'oci nocturn alternatiu ara mateix que s'està fent la diagnosi del nou Pla Director de Joventut, dinamitzada per una entitat privada, com és la Fundació Jaume Bofill. Ens agradaria posar l'accent en iniciatives, algunes més properes, d'altres potser no tant, algunes vinculades a ajuntaments com el de Sant Boi de Llobregat o el de Cornellà de Llobregat, que s'ha fet esment, el projecte Vente pa acá de la Fundació Marianao, un projecte que sorgeix d'un grup autoorganitzat de joves i que l'Ajuntament de Sant Boi el que no fa és evitar-ho, el que fa és promoure-ho. La iniciativa no és de l'Ajuntament de Sant Boi, està clar, la iniciativa és d'un grup de joves que participaven de la pròpia Fundació Marianao, d'un projecte, i que tenen una idea, i des de l'Ajuntament el que es fa és potenciar-los. Un altre model potser seria l'Espai Jove Centre Riera de Cornellà, un model promogut des de l'Ajuntament de Cornellà, no un model que surti de la pròpia autoorganització dels joves. En aquest primer model, el model de la Fundació Marianao, és molt interessant que coneguin el projecte referent perquè sorgeixi el projecte Vente pa acá de la Fundació Marianao, que és Abierto hasta el amanecer, és un projecte d'una associació juvenil de Gijón, en el qual es basa la iniciativa de Sant Boi. Interessantíssimes les dues, i també el model alternatiu, el model diferent, el model més promogut des de l'administració, que és el de Cornellà, amb l'Espai Jove Centre Riera. Per nosaltres sembla evident que bona part dels joves de la nostra ciutat reclamen l'existència de propostes d'oci alternatiu a la ciutat. La gran majoria marxen, moltes d'elles, marxen de l'Hospitalet a cercar aquestes iniciatives o propostes alternatives a Barcelona o a d'altres municipis del nostre voltant. Ens preguntem per què no han aparegut o no s'han consolidat a l'Hospitalet projectes juvenils autònoms de promoció de la participació veïnal i sociopolítica entre les joves de la nostra ciutat. És veritat que la ciutat és molt densa i que això complica fer viable algunes activitats destinades als joves. L'Ajuntament ha vist sistemàticament moltes de les demandes sorgides d'iniciatives juvenils com un problema i moltes d'aquestes joves han acabat centrifugades fora de la seva pròpia ciutat. Per exemple, un exemple que posen moltes d'aquestes joves, obtenir permisos per fer ús de la via pública és un laberint administratiu brutal, t'expliquen, on tot s'acaba resolent amb trucades personals i pocs registres administratius. Ells i les joves, sobretot, necessiten que no se'ls talli prou ja de burocràcia, et diuen, i prerrogatives, que aconsegueixen desactivar les ganes de fer coses. Cíclicament apareixen grups de joves que tenen ganes de proposar i de fer, però acostumen a acabar dispersats i dispersades, perduts i perdudes, per manca de resposta adequada de l'administració, o potser també ens preguntem si és precisament això el que ja li interessa a l'administració, que acabin així. El tema de l'oci, com molts d'altres temes relacionats amb els i les joves, hauria d'estar en mans d'elles. Bàsicament, des de les administracions no hauríem d'interrompre els processos que per l'edat es donen de manera natural i autèntica. Alguns exemples de com afronta algunes propostes i realitats juvenils de la ciutat aquest govern serien, per exemple, algunes realitats actuals i passades d'aquesta ciutat, com, per exemple,
no sabem si l'Ajuntament ha sabut escoltar el que passa i si veu l'organització juvenil amb certes reticències o amb certa por. Iniciatives com el Centre Social Ocupat de l'Estilla, amb anys de propostes culturals i d'oci alternatiu fet per joves i per als joves, o projectes culturals històrics com la Vaqueria o l'Òpera, impulsats per joves de la ciutat, mai no han rebut ni atenció ni reconeixement per part d'aquest Ajuntament, més enllà que fossin projectes en espais ocupats. Els joves s'organitzen, i tant que sí, a vegades al voltant de l'espai públic, i a vegades al voltant de l'espai públic i del conegut botellón. Però tot i així nosaltres veiem molt de potencial, fins i tot en aquest exemple, en joves del barri que s'apleguen els caps de setmana, per exemple, a rapejar i a beure també, com fa molta altra gent els caps de setmana, a les rodalies, per exemple, dels edificis de la UB a l'Hospitalet. Tenim joves també assajant música en locals i soterranis del barri de Bellvitge en condicions molt i molt precàries, projectes culturals i artístics que no es materialitzen per falta d'espai, de teatre, música, dansa. És habitual veure joves assajant al carrer qualsevol d'aquestes disciplines, a parcs de la ciutat i places. Un nou col·lectiu de joves autoorganitzats, com és l'Aquelarre Jove, que proposa i dinamitza activitats d'oci nocturn i diürn per als seus iguals, i es troba també, com la resta de propostes que hem mencionat fins ara, dificultats per trobar espais on desenvolupar les seves activitats. També trobem, per exemple, joves que es reuneixen per jugar al rol. Segons el nostre punt de vista, el plantejament realment trencador seria veure com a potencial i transformadora qualsevol agrupació de joves que es produís a la nostra ciutat. Qualsevol. Gràcies. Ménez. Aviam, en relació a l'oci alternatiu nocturn, la pregunta que fèiem sobre les polítiques de joventut d'aquest Ajuntament, és possible que les hauríem d'haver especificat. Estava clar que no era sobre polítiques en general, sobre les polítiques de joventut en general. Ens ha fet aquí ens ha explicat pràcticament totes les polítiques de joventut dels últims 30 anys. La pregunta era sobre l'oci alternatiu nocturn, les polítiques de joventut en relació a aquest tema, que és el de la moció, crec. I ja ens ho ha dit, ens ho acaba d'explicar, que hi havia 10 propostes dins d'un projecte que es diu Estiu Jove, 10 propostes concretes. Bé, conec personalment, aquí ara parlaré personalment conec bastant els programes de joventut i les polítiques de joventut dels últims 5, 8, 10 anys com a màxim, més enllà difícilment, i desconec si hi ha alguna més. El que ens acaben d'explicar és que hi ha 10 propostes dins de l'Estiu Jove. Bé, ha quedat resposta, tot i que no ha volgut contestar-nos perquè no ens hem explicat segurament la pregunta, era molt oberta. Clar, ens agradaria saber, fins fa 2 anys que es va obrir, o 1 any i pico, que es va obrir l'equipament de l'antic cinema Romero, i ara que s'obrirà el nou Espai Jove, que ens acaben de dir que serà de gestió municipal, que la informació flueix, vull dir, hi ha informació, hi ha moltíssima gent fora d'aquesta sala que ha sentit a parlar de qui seria l'entitat que gestionaria aquest equipament, i ara ens diuen que serà de gestió municipal. Fantàstic, és el nostre model també. Fins que s'han obert aquests 2 equipaments hi ha hagut moltíssims municipis del voltant de l'Hospitalet, com Barcelona, com d'altres municipis, que han tingut propostes pròpies municipals d'oci alternatiu, i l'Hospitalet no l'ha tingut.